i una vintena de persones han recorregut avui les fites culturals i monumentals entre Binissalem i Alaró. Avui ha estat la darrera etapa de la caminada pel Reguer d'aquesta Setmana Santa. Es tracta de l'associació El Pas, que es dedica a fer rutes que combinen natura i història. Aquestes festes de Pasqua s'ha desenvolupat a Mallorca la tercera ruta guiada del projecte El Camí, una iniciativa que pretén difondre l'esperit de les terres de parla catalana a través de la seva història i els seus paisatges. En aquesta ocasió, els participants han recorregut els pobles de la comarca del Reguer. Avui han visitat els municipis de Binissalem i Alaró. Conèixer la terra per apreciar-la i fer-ho caminant. Sota aquest lema, una vintena de persones recorren aquests dies als pobles del Reguer de Mallorca, una ruta de senderisme cultural que els permet conèixer els principals punts d'interès de la comarca. Són experiències directes, el que nosaltres diem un turisme vivencial, i després la gent que és d'aquí de Mallorca pues, conèixer la seva pròpia terra, no? Que potser siguem de cada un dels pobles i no coneixen el seu patrimoni tan natural, històric, cultural. Avui han caminat des de Binissalem fins a Alaró. Diuen que és una manera diferent de fer turisme, més profunda i respectuosa amb l'entorn. Surts una mica de lo que estàs habituat a fer, surts una mica del teu ambient normal, coneixes gent nova, coneixes llocs nous, o sigui, potser jo Binissalem, que és d'on sortim avui, no l'hauria conegut si no hagués estat aquí fent el camí. Caminant tens un punt de vista de la història i de la terra de primera mà. Soc de Barcelona i he trobat que el que estava cercant, descobrir terres mallorquines sota el model del Camí, que és un model que ja he seguit en moltes ocasions. L'associació El Pas coordina les caminades que de manera simultània també es desenvolupen a Catalunya i a València. La del Reguer és només una de les 40 rutes incloses dins el projecte El Camí. La iniciativa es va fundar l'any 2003 i ja agrupa 4.000 quilòmetres d'itinerari pels territoris de parla catalana. Al ser una sola marca, doncs, la promoció que es fa a tots els territoris per on passa, ja que l'àmbit és tot l'àmbit de terres de parla catalana, però sempre des de l'autonomia i des de la decisió de cada lloc que decideixen el seu projecte, la seva ruta. L'associació permet que siguin els veïnats del poble qui dissenya les rutes. A hores d'ara s'estan definint noves caminades per a les illes d'Eivissa i Menorca.